que no salgan de aquí. Vuestra sola presencia le dará mucha fuerza a esta concentración. La gent que estava en el carrer va corejar els lemes d'Espanya 2000. De l'Europa Occidental existeixen grupuscles violents d'ideologies molt diverses i això suposa que és natural que hi hagi un percentatge minoritari o marginal de gent amb actituds violentes, però novament això simplement significa un problema d'ordre públic. No té incidència social o política, no té ni tan sols capacitat de crear un grup parlamentari o un grup municipal i per tant esdevé només un problema d'ordre públic. Entre flores, fandanguillos de alegría, nació mi España, la tierra del amor. Estamos aquí en la casa de nuestra amiga Oltra de Compromís, poniéndole un poquito de música española, ¿no? Para decirle que estamos en España. Señores socialistas, comunistas, nacionalsocialistas, valencianistas, para que lo tengan ustedes claro, Vox no és el Partido Popular. Aquesta provocació a la que juga l'extrema dreta, per així en els mitjans de comunicació diguen barbaritats, diguen coses molt cridaneres, molt esperpèntiques, ¿no? Que queréis a España, fachas. Que es ceder ante quienes están dando un permanente golpe de Estado. Pero la respuesta ya la han dado los españoles hoy en la calle y muy pronto lo vamos a dar en las urnas. Des del moment en què Vox és capaç, per una qüestió molt contextual, d'entrar en les eleccions en el Parlament andalús, tot el votant de l'espectre es fixa en Vox, l'atenció mediàtica es centra en el partit i els votants potencials es centren en el partit. Són capaços de virar a partits establishment cap a l'extrema dreta. Las etiquetas dan titulares, y el problema es que a veces nos quedamos en el titular y no entramos en el contenido.